Domini. M'ha deixat ben parat que em volguessis salvar la vida sense haver fet cap tracte. Que en sou d'estranys, els humans. No tots els humans haurien actuat igual. Suposo que tenies por que si em passava alguna cosa moriries perquè ningú més no sap on és l'antídot. Un altre comentari com aquest i et foto la claveguera. Per què? Què passa? És el que jo hauria pensat i el que m'imaginava que hauria pensat qualsevol humà. Em sembla que hi ha algú. Qui són aquests tios a cobert? Són els comandos vermells! Qui són els comandos vermells? Contacte. Objectiu localitzat al sistema de clavegueram. Sabia que era la claveguera. Vinga, anem a buscar-la. Va! Patrulla blindada, endavant! Qui són els comandos vermells? Això, els comandos vermells, són els comandos vermells. Molt bé, home, m'ha quedat claríssim. Que en trauràs de saber-ho? Són uns que ens disparen. Què més vols que t'expliqui? Assassins són més. Una colla de sonats, corre! És un túnel de rentat nou. Quin aire contaminat més agradable. Que brut.
Li he deixat prou clar que es mantingués al marge d'aquesta operació, però ha ignorat el meu consell d'amic. Gràcies a la seva agent he perdut 2 dels meus millors homes. I recordi que ha permès que els delinqüents s'escapessin. Reconegui almenys que tot és culpa d'aquella traïdora que s'ha passat al bàndol enemic. La meva agent no és cap traïdora, se l'han endut com a hostatge. Ja li he dit, i a més, els comandos només són una trepa de beneits buscarraons que porten mascaretes de disseny i músculs postissos. No tenen cap dret a fer merder el clavegueram públic. Només ho pot fer la patrulla blindada, això. Ens els haurem d'endur a comissaria per interrogar-los. Han venut el quadre per 900 milions. És un motiu prou important per prendre mesures dràstiques. No volem que un grapat de policies corruptes hi fiqui el nas. Què ha dit? Per aquí sí que no hi passo! Deixeu-me anar, nanos, he de menjar aquesta ofensa! D'acord, a veure! Com explica que vagin pel món proclamant que són els més durs i resulta que una noieta que no aixeca un pam de terra els ha plantat cara a tots i se n'ha sortit? Els més durs! Ha! I una altra cosa! Quina misèria els paguen per fer una feina com aquesta? Creu que cobriran les despeses de l'operació? Les despeses no ens preocupen, tinent. Considero que les despeses no són tan importants com la nostra reputació. I si he quedat perjudicada pel fracàs d'avui, restabliré la credibilitat de la nostra malmesa imatge amb l'ordre de destruir per complet la vergonyosa patrulla blindada. Quan vulgui, endavant! Quan els vingui de gust fer-nos una visita, els donarem la gran rebuda que es mereixen. El meu lema és no lluitar mai contra els indefensos, els lisiats i els imbècils. M'ha insultat! Quina ràbia! No m'havien humiliat tant en tota la vida! El mataré! Li arrencaré els budells i m'hi pixaré a sobre! M'ha deixat com un imbècil! Sóc un imbècil! Aquell qui reconeix ser un imbècil demostra tenir una saviesa superior. Procuri calmar-se, tinent. Com s'atreveix a insultar la patrulla blindada? Una altra cosa encara, però mira que dir que som una vergonya! S'ha acabat! S'ha acabat! Ja ho sé, em suïcidaré. Li demostraré a aquell malparit qui els té més ben posats aquí! Ei, tinent, no sigui imbècil. Que sóc imbècil, que no has sentit aquell! Miri, tinent, comprenc que tingui certs problemes emocionals, però ara com ara el més important és rescatar la Liona. Va, tens raó, tens tota la raó. Endavant, patrulla blindada, a la càrrega! La ferida d'en Buaco feia mala cara. Espero que no es mori, si no, no tindríem més remei que tornar a fer striptease. Davant d'aquells vells que els cau la bava, ens mereixem una feina millor. De totes maneres, és agradable despullar-se. Em sento més lliure. Ja, però jo prefereixo no sentir-me tan lliure, però cobrar més. Què ho fa que un quadre d'en Buaco despullat val 900 milions? Espero que torni aviat. Estic amoïnada, pobre Buaco. Ja sé què farem. Aniré a veure si el trobo. Vigila, segur que hi haurà bòfia per tot arreu. No pateixis! Necessito l'antídot ja. On ens hem de trobar amb la teva banda? No vols fer cap tracte amb mi, però en canvi em demanes que et digui on ens hem de trobar. Va contra les normes fer tractes amb criminals. Ostres, tu, que en sou de tossuts, els humans. Merda, quin mal. Puc experimentar sensacions igual que els humans, però no sóc humà, tot i que tinc un cos que em permet passar desapercebut entre humans. Semblo ben bé un humà, però reconec que no pertanyo a la humanitat. No sé pas què t'empatolles, però tard o d'hora t'hauràs de rendir. La policia no et deixarà escapar. Escolta, tu tens por de morir perquè molts humans tenen por de la mort. I què en pensa un androide com tu? Per mi, només és el final. Home, si pogués triar, l'ajornaria una mica encara. Tu què et sembla? Has salvat un criminal sense que ens unís cap lligam, sense haver fet cap tracte. Però he conegut molts altres humans que no s'ho haurien rumiat i que m'haurien destrossat sense pietat. I tots sou éssers humans, oi que és molt estrany? Oi que és curiós que en una espècie hi pugui haver exemplars tan diferents? La gent som així. Què té d'estrany, això? Encara seria més estrany que no fóssim diferents. De cop i volta m'ha vingut com un mareig i un gran cansament. És la mateixa sensació que vaig tenir l'últim dia, és a dir, el primer dia de la meva existència, de la meva presència en aquest món cruel dels homes on no he estat mai acceptat. Espera't! No t'adormis! La Biobol em matarà si no m'acompanyes al lloc on us trobeu! Fa tant de temps, 80 anys, gairebé no me'n recordo. Però hi ha una part de mi que encara recorda alguna cosa. No entenc res del que dius, explica't millor, sents?
No em pots deixar morir així com així. No t'adormis, sisplau, has d'aguantar despert. Dies interminables de pau en què mars d'aigua clara i verda em protegien. Pau verda. O potser simplement m'ho he imaginat. M'estreny molt, cada cop m'escanya més, m'escanya. No existia el son ni la vetlla, ni el coneixement ni la ignorància, ni l'alegria ni el dolor, ni la terra ni el cel, ni la foscor ni la claror, ni la paraula. No et deixaré morir, punyeta. I llavors va arribar l'últim dia, el primer dia. Malaya, ens han traït. Destrueixo tot. Esborra el programa. Però, doctor, La policia secreta arribarà en qualsevol moment. De pressa! Però, doctor, tota aquesta informació que ens ha costat tant d'obtenir no la podrem recuperar mai més. No vull que els meus descobriments caiguin a mans de polítics corruptes. Conserva només l'arxiu del P7 codificat com a regal de comiat pel futur. P7 codificat, doctor. Ja són aquí. Són culpables de delictes científics contra l'Estat. Ja s'ha dictat sentència. Doctor! Endueu-vos tots aquests ninots per destruir-los. Hola. Ei, fas molt mala cara. A veure si amb això t'animes una mica. Ja t'apanyaràs amb la bòfia!
què? Per què? Per què? Informació del P7 codificada. Doctor! Què és això? Un recull complet dels resultats de la investigació sobre la nostra intel·ligència artificial. Van esborrar el disc dur del laboratori amb totes les dades, però aquesta còpia, l'única, va sobreviure. I com és que ho saps, tot això? És la còpia de les nostres vides, és lògic que ho sàpiga. És la meva ment! Dins d'aquest quadre? Jo era un conillet d'Índies, volien crear un humanoide, una intel·ligència artificial incorporada a un cos humanoide. I per què no es van fer públics els resultats? I per què els van guardar codificats així? Perquè els humans sou febles, encara que sempre hi hagi excepcions. Vau intentar descobrir l'essència de la vostra naturalesa, però els poderosos van témer el que pogués sortir dels experiments i van destruir la feina, guiats pel pànic i per la ignorància. Ara ho veig tot molt més clar. Ara entenc per què li dones tant de valor. Doncs ja veus que no l'he robat per diners. No l'he robat per la informació codificada, tampoc, encara que hauria pogut ser. Si no és per la informació codificada, què més té aquest quadre que t'han pes a robar-lo? És un misteri. Què? Amb què em surts ara? No em vinguis amb evasives, sents? Es pot dir que m'hi estic jugant al coll per culpa teva i crec que tinc tot el dret del món a saber-ho. No t'enfadis amb mi. Van crear una imatge meva que no m'agrada perquè no mostra com sóc per dins. No es correspon amb la realitat. Però aquesta cara i aquest cos, dóna-m'ho, no ho sé. Quan miro aquesta pintura m'omple una sensació de pau i de calma interior. Costa molt d'explicar per què em sento així, però és gairebé com tornar a l'únic lloc on em sembla que pertanyo. Una casa molt cara, trobo. Val molt més que el preu que va assolir a la subhasta. Més ben dit, no té preu. És l'única prova que queda sobre com jo i els altres conillets d'Índies ens vam convertir en éssers artificials. I jo, l'únic supervivent, reclamo aquest document en nom de tots els que van ser destruïts. És la teva partida de naixement, Waco. Em pensava que els havíem esquivat. No els penso donar el quadre. Dóna'm el quadre. Els lladregots de barri com tu no us hauríeu d'enfrontar als millors. Podríeu prendre mal. Jo no sóc un lladregot de barri. Sóc un humà artificial amb un cervell artificial. Tens pebrots, m'agrada, però em sap greu. Ara i aquí el que compta és la força. Ei, tio, tens tota la raó sobre això de la força. Merda. Unipuma, ets genial. Aquests faran bondat. Vinga, porta el quadre i toquem el tos. Ho tinc tot sota control. No t'ho creguis, nena. I tu, deixa anar l'hostatge. Em fa l'efecte que la cavalleria ha arribat al moment oportú. Liona, corre, vine, puja al tanc! Has dut el Bonaparte! En Waco ja no et farà cap mal. S'ha acabat el malson. No encara, tinent. M'he de desenganxar la biobola. Necessito l'antídot d'en Waco. Escolta, desgraciat, la patrulla blindada no hi pinta res de res aquí. El quadre és meu. Aquell qui reconeix que és un desgraciat mostra una saviesa infinita. Paraula de Déu. Molt bé. Et castraré, malparit! Escolteu, permeteu-me que us recordi que encara sóc aquí, que em moro de ganes d'entrar en acció. Si destrueixo els comandos, la patrulla blindada em destruirà a mi. Si me'l carrego, ell em pararà abans que la pugui parar jo. Si disparo contra la gata, ell em foradarà.
Estem empatats. S'escapa una moto i s'enduen el quadre. Unitat groga 4, seguiu-los de pressa! On van ara? S'escapen en moto! Tinent, els comandos vermells estan a punt d'agafar-la. La segueixen amb els helicòpters. Què faig? Fes veure que ets un agent de la patrulla blindada, imbècil! Bé. Espavilat. Molt bé. Sí. Ara! Merda! Liona. M'estic marejant. Sento com un xiulet dins del cap. Mira per on vas, va, que falta molt poc per arribar al lloc on és l'antídot. Has de pensar en l'antídot. Ah! Vigila! Mira endavant! Sou les meves úniques amigues de debò. Ho he engegat tot a rodar. Ho sento molt. Ho hem aconseguit. És aquí. Aquí és on he quedat amb les gates. Ja ho veuràs. Segur que la Napuna és aquí. Vols dir que hem arribat al punt de trobada? Ja ho crec que sí. Ho hem aconseguit. No hi hauria arribat sense la teva ajuda. No sé per què, però aquest lloc em sona moltíssim. Liona! Eh? Liona! Liona, ets viva! Ah! Què hi fa aquí? Com s'ho ha fet per trobar-nos? Mare meva, i has detingut en Boaco i tota sola. Segur que et concediran una medalla, o un ascens, o tot. Però si jo no l'he detingut. Caram, llavors deu ser que l'has portat a una festa, no? Però on som? Si és... Esclar que em sonava. És el quarter general de la blindada. Esclar, ves. I per tu, Boaco, et tinc reservada una cel·la fosca i humida plena de rates. Oh. El millor que té cada comissaria és que segur que no t'agafen. Això, és clar, si la policia és a una altra banda, agafant-ne una altra. Com et trobes, Boaco? Com tens la ferida? Bé, puc anar aguantant, però em sembla que m'hauria de canviar la vena. Perfecte. Ah, per cert, i el quadre què? Està intacte. Té, descargola, li fes un cop d'ull. Què dius? No cal, ja m'ho crec, home. Va, toquem el dos d'aquí. Ei, un moment. Ja me'n descuidava. Què et descuidaves?
Dóna-li l'antídot de la biòbola. Sí, home, i què més? Per què t'has begut l'enteniment o te l'has menjat per esmorzar? No és una orfaneta desemparada, saps? És un agent de la patrulla blindada. Dóna-li l'antídot. Ei, no tens cap obligació amb mi, no hem fet cap tracte. Ah! No n'hem fet cap. Té, abans no canviï de parer. No sé per què, però la ferida ja no em fa tant de mal, ara. Va, què feu aquí encantats? Recordes el que t'he dit de veure't les cares amb els millors, desgraciat? Buaco, al final s'ha quedat al quadre. És veritat, però saps què? Potser tant se val. Què dius? Això, deixem-ho estar. Deixem-lo estar, ell i el quadre. La meva partida de naixement. Li dones el quadre i ja està? Això mateix, m'és igual, però la ferida em fa molt mal. He après una cosa. El passat queda enrere, i allò que tens i allò que facis no el pot fer tornar. Oi, que no us fa res que us agafi el tanc una estona? Deixa el meu tanc ara mateix, gata maula! No pateixis, comissari, el tractaré bé, amb molta delicadesa. Ens posaran una altra demanda per danys i perjudicis. Per què té tant de valor, això? Els meus fills ho farien millor, però el món de l'art és així, un gran muntatge. Ja tinc l'innocent, senyor. El porto cap a la base. Som-hi. Prepara't i que no et passi res. Sóc massa vell per tot això. Innocent. Era jo aquell innocent o ho he somiat tot? Ho he somiat. Estem sonats. Somiat. Pau verda. Si només fos... Si només és un somni, aquest somni és la meva realitat. Què se n'ha fet del Buaco que tots estimàvem? Seguiu-me i ho descobrireu. No era un somni. Tenim una altra feina? Quina pudor qui fa aquí. Perdona, però no és el lloc més adient per d'unes noies maques, sobretot després del tràfic d'aquesta nit. Escolta, Buaco, per què no em deixes que et curi bé aquesta ferida i després tornem a la feina? Jo tenia raó. Sabia que tenia raó. La sensació era tan forta, no era un somni. Aquí hi havia un mar verd en calma, en pau. Vigila! Per què t'enfiles per una escala que no d'un lloc?
Baku s'ha quedat com l'home del quadre. És exactament igual. Ara no sento vergonya, ni ràbia, ni dolor, ni tristor. Comandos vermells, no pareu! Ei, Liona! Mossèn Moicà! Estem tots bé! Hola! Estàs bé, Liona? Quin tip de petita m'he fet? Bonaparte, hola, maco. Gràcies a Déu que estàs bé. T'he trobat tant a faltar, vida meva. No podia dormir i he resat tant perquè ningú no et fes mal. Jo no estic fins al capdamunt d'aquest tanc fastigós. Faré servir el canó per apuntalar mines i la resta la vendré com a ferralla. Tingues pietat, senyor Déu nostre. Si la nostra germana i companya mostra un efecte antinatural i exagerat vers el seu tanc, perdona-la, amén. Ei, aquesta rascada te la deus haver fet lluitant com un valent, oi? Ah! Ai, ets un desgraciat! Què? Segur que l'has posat en perill, el podrien haver destruït. Però si... No! Merda! Jo no... Ho has vist? Ets un descontrolat. Que jo no... O sigui l'última vegada que li fas mal al pobre Bonaparte, em sents? Dona. Què et semblaria si te'l fes jo, Un forat com aquest?